La ciutadania reusenca comptarà amb 20 euros per gastar al comerç local a través de la campanya de bons comercials, una iniciativa que s'estrena demà a la capital del Baix Camp i que busca dinamitzar el teixit comercial de la ciutat. Avui s'obre el termini per a les empreses que vulguin demanar ajudes econòmiques per pal·liar els efectes de la pandèmia. Són subvencions entre 1.000 i 1.500 euros. En total, el consistori espera destinar-hi 400.000 euros. I també avui se celebra una efemèride esportiva. El 16 de setembre de 2019, el Reus Deportiu aixecava el seu darrer gran títol, la Supercopa d'Espanya. Des de llavors, els rojinegres no han tornat a guanyar cap altra competició. Els esports ho repassem. I en àmbit cultural ens fixarem en la Festa Major de Riudecanyes, que arriba en un format més reduït aquest cap de setmana. Entre altres accions, s'han plantejat un vermut a casa per homenatjar els vermuts confinats. Benvinguts i benvingudes al Notícies. La campanya dels Bons Reus es posarà en marxa a partir de demà dijous. La ciutadania reusenca disposarà de 80.000 bons per gastar en comerços, restauració, perruqueria i estètica amb el propòsit de reactivar l'economia de la ciutat. En aquest sentit, totes aquelles persones empadronades a Reus podran obtenir 20 euros de descompte repartits en 4 bons de 5 euros. Els esperats Bons Reus podran utilitzar-se a partir de demà dijous en els 250 establiments adherits a la campanya, des de comerços de roba fins a restaurants, perruqueries i centres d'estètica. En total, l'Ajuntament de Reus posarà a disposició de la ciutadania 80.000 bons que es podran bescanviar i fer-ne ús amb la compra de productes. Cada persona, sempre que estigui empadronada a Reus, podrà adquirir-ne un màxim de 4 amb un import de 5 euros cadascun. Les persones que han d'estar empadronades a Reus podran obtenir un total de 20 euros de descompte repartits en 4 bons de 5 euros. Per aconseguir-los es pot fer de dues maneres, o a la web bons.reus.cat o presencialment a l'oficina de turisme del Gaudí Centre. Els bons tenen una caducitat de 15 dies i caldrà mostrar-los a l'establiment per obtenir aquests descomptes. Es podrà utilitzar un bo per una compra mínima de 15 euros, dos bons per una compra de 30 euros, tres bons per una de 45 euros o els quatre bons per una compra mínima de 60 euros. A través d'aquesta iniciativa, el consistori reusenc vol incentivar la compra dels ciutadans i ajudar econòmicament un dels sectors més castigats per la pandèmia. La campanya s'emmarca dins del Pla de Reactivació Econòmica i Social de Reus. Volem que la ciutat s'animi, que tingui ganes de sortir, de mirar per a dos, d'anar a la perruqueria o quedar-se a dinar enlloc. Que entre tots plegats fem una tasca conjunta d'aixecar-nos i d'aixecar la ciutat. I repeteixo, no hi ha cap més ciutat capaç de fer una cosa com aquesta. El consistori, a través d'aquest pla, ha destinat 400.000 euros per als Bons Reus i es preveu que la campanya tingui un impacte econòmic directe de com a mínim 1.200.000 euros. Avui el consistori, com veiem, ha tret pit dels Bons Reus, una iniciativa comercial que s'ha gestat en el context de pandèmia. Volem conèixer com s'ho prenen els professionals del sector. I per això ens acompanya Meritxell Barberà, ella és la presidenta de la Unió de Botiguers de Reus. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies a vosaltres. En primer lloc, aquests Bons Reus, en què consisteixen? Com es poden utilitzar? Bé, en primer lloc, voldria agrair a l'Ajuntament de Reus el seu esforç que forma per a la campanya aquesta dels Bons Reus, que forma part del Pla de Reactivació Econòmica que hem treballat molt conjuntament. Per tant, agrair molt a l'Ajuntament de Reus la seva iniciativa. Em preguntaves com funcionen aquests Bons Reus. Els comerços, primer, s'han d'adherir a la campanya. A la campanya ho han de fer a través de la web, bons.reus.cat. Animem a tots els comerços que ho facin. Si tenen algun dubte de com s'ha de fer, poden venir a les entitats comercials, en aquest cas la que represento, la Unió de Botiguers de Reus, i els informarem de tot el procediment de com s'ha de fer. I els ciutadans han de fer-ho també, aconseguir els seus bons a través de la mateixa web o presencialment al Gaudí Centre, al punt d'informació del Gaudí Centre. Escoltàvem també que tenen una caducitat concreta, aquests bons. Són quatre bons que poden arribar a tenir cada ciutadà. La caducitat, però, és... La caducitat és de 15 dies. És a dir, en el moment en què et descarregues el bo, perquè tot això és via una aplicació mòbil, en el moment en què et descarregues el bons, tens 15 dies per anar a comprar als comerços de la ciutat. En aquest cas, garanteix la liquidez immediata als comerços de la ciutat.
Avui s'han presentat aquests 80.000 bons. En el seu dia, quan se començava a gestar aquesta campanya, es parlava de menys bons, però de més valor econòmic. Com ha estat aquest canvi? Vam estar parlant i fent moltes reunions en aquest sentit i finalment vam decidir que perquè poguessin arribar a compres més petites també, doncs al final faríem 80.000 bons de 5 euros. Llavors, quants comerços ara mateix hi ha que estiguin adherits a aquesta campanya des de l'entitat a la qual representa? En aquest moment crec que són uns 250 comerços, al voltant de 250 comerços. Són molts i estem molt contents, però podríem ser més. I en aquest sentit animem a tots els comerços de Reus també que s'apuntin a la campanya i que, com deia abans, si tenen algun dubte, que ens truquin, que truquin a les entitats comercials, en aquest cas la Unió de Botigues de Reus, que els informarem de com ho han de fer. Seguint amb aquesta línia dels comerços, de quin tipus, de quin caràcter són aquests comerços, la majoria que participen en aquesta campanya? Hi ha comerços del sector de la moda, la majoria, comerços del sector de les joguines, de les llibreries, comerç del sector de l'estètica, hi ha molta varietat de comerços. És una bona campanya per reivindicar el comerç de Reus, llavors, històricament també, i d'identitat fins i tot? Creiem que sí, el comerç de Reus és un tret identitari de la nostra ciutat i que l'hem de preservar. Amb això treballem nosaltres des del primer minut, per treballar pel comerç de la nostra ciutat. No podem fer cap pas enrere per deixar perdre el comerç de la nostra ciutat. Per tant, confiem, necessitem que els ciutadans també confiïn en el comerç de proximitat i segueixin apostant pel comerç de proximitat perquè és un dels valors que ens caracteritza, caracteritza la nostra ciutat. Precisament la ciutadania té un paper clau en aquesta campanya. Quina és l'expectativa? Què és el que els demanen? Quanta gent creieu que acabarà comprant i utilitzant aquests bons comercials? Esperem que els bons Reus s'esgotin. Això seria una boníssima notícia. Esperem que els ciutadans acudeixin a comprar a les botigues. És un bon moment per fer-ho. Ara el risc de la pandèmia ha baixat molt a Reus. Per tant, les botigues som segures, sempre ho hem estat, però ara el risc ha baixat. I se'n poden beneficiar en el sentit que ells podran adquirir una compra de 20 euros, però adquiriran un producte de 30 euros, però en canvi en pagaran 20. Per tant, és un descompte que afegeix l'Ajuntament i que se'n poden beneficiar molt si compren ara. Aquest estiu han viscut una situació aquí a Reus més complicada, podríem arribar a dir, tenint en compte que el risc de pandèmia va pujar exponencialment al mes d'agost. Això quina repercussió ha tingut comercialment? Bé, portem pràcticament 6 mesos amb una repercussió comercial, amb un impacte al nostre comerç molt fort. L'impacte econòmic està sent fort. Primer vam estar 2 mesos tancats, després va venir l'estiu, el turisme ha baixat molt, ha sigut pràcticament nul. Nosaltres no som una ciutat eminentment turística, però sí que vivim molt del turisme que puja de la costa, per tant, això ens ha afectat molt. I a més, després, com tu bé deies, aquests 15 dies que han sigut de pandèmia, que ens van obligar a estar més confinats a casa, evidentment, hem sortit tocats d'aquest estiu. Però per això tenim confiança en la tardor. Més enllà de sortir tocats, que és evident, ha fet replantejar la idea de comerç aquí a Reus. No sé si el porta a porta, de portar-ho a casa, o fins i tot el comerç online, en línia, ha tingut més incidència, o es veu com una altra sortida, fins i tot, ara mateix. Nosaltres apostem també des del primer minut, com et deia abans, apostem clarament per la digitalització. Això no vol dir que deixem de banda el comerç presencial. Per nosaltres és importantíssim la botiga física, i creiem que és el que dona vida a la ciutat i és el que volem mantenir. Però sí que pel dia a dia que estem portant en aquests moments, potser és difícil acudir al comerç presencial. Per tant, nosaltres també apostem per la digitalització. Sí, hem de combinar les dues fórmules. El fet de fer repartiment a domicili, sempre ho hem fet, el comerç de proximitat, sempre ho hem fet. Però ara més que mai també, evidentment, ho estem fent. Meritxell Barberà, presidenta de la Unió de Botiguers d'aquí de Reus, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Fins la propera. Pendents que l'Estat alliberi els romanents de tresoreria dels ajuntaments, a Reus ja s'estudia què es podrà fer amb els 2 milions que resten i que de moment estan congelats a l'espera del nou decret del govern central. Ahir va passar la regidora d'Hisenda del consistori reusenc pel Notícies Vespre i va assegurar que tots els escenaris són oberts per bé que es vol prioritzar a solucionar totes aquelles derivades generades per culpa de la Covid-19. Doncs bé, en aquests moments a l'Ajuntament de Reus estem estudiant tots els escenaris possibles
que continuen sent vàlids, diguem-ne, el poder amortitzar deute, el poder utilitzar-lo en inversions financerament sostenibles i, bueno, i obrir altres possibilitats que podrien ser també en futurs plans de reactivació econòmica, ampliar-lo amb els que tenim. Però, bàsicament, diguem-ne, es produeixen diversos escenaris en aquests moments, més totes aquelles altres possibilitats que siguem capaços de, bueno, al fi de comptes d'acordar a fruit del diàleg que esperem poder mantenir als municipis, doncs, amb el govern central i que d'alguna forma se'ns escolti. A tot això, aquest matí l'Ajuntament de Reus ha obert el termini per presentar les sol·licituds de les subvencions extraordinàries per pal·liar els efectes econòmics de la Covid-19. Són ajudes destinades a les empreses i als autònoms de la ciutat. Un programa d'ajudes amb un import total de 400.000 euros i que es podria ampliar fins als 500.000 euros si fos necessaris. Les dues línies es corresponen a les empreses obligades a suspendre la seva activitat per culpa de la pandèmia i ajuts a empreses que s'han hagut d'adaptar a mesures de seguretat especialment decretades per cada sector. En el cas d'optar a la línia d'ajuts a les empreses obligades a suspendre la seva activitat, la quantia de la subvenció variarà entre els 1.000 i els 1.500 euros. En el cas dels ajuts per a l'adaptació del negoci a les mesures decretades de cada sector, l'import màxim a rebre és de 500 euros. La primera línia és d'ajudar les empreses que es van veure obligades a tancar pel tema del Covid i que els seus ingressos s'han vist afectats de forma important, amb més d'un 50%, de la facturació comparant el segon trimestre d'aquest any amb el segon trimestre de l'any anterior. I una segona línia, que és d'ajudar les empreses perquè han tingut que fer adaptacions per poder obrir els seus negocis. Tot plegat en un moment en el qual la situació de la pandèmia semblava remetre al Camp de Tarragona. Però aquest dimecres les dades han tornat a repuntar. Concretament s'han registrat 173 nous casos i també una nova defunció. I a Reus, a dia d'avui, hi ha 71 pacients ingressats a l'Hospital Sant Joan, que són 8 menys que ahir, però el risc de rebrot ha incrementat notablement fins als més de 154. Són dades molt més positives que les de finals d'agost, quan el Departament de Salut va haver de prendre les mesures específiques per a la capital del Baix Camp. Aleshores, es va arribar a 320 d'índex de rebrot. La capacitat de transmissió del virus, per això, continua per sota de l'1. Això vol dir que els positius contagien a menys d'una persona de mitjana. Canviem totalment de qüestió. El sindicat de professors USTEC denuncia que el Departament d'Ensenyament no ha fet cap esforç per millorar les condicions de la tornada a les aules en aquest inici de curs 2020-2021 marcat per la pandèmia de la Covid-19. Els docents exigeixen les eines i els recursos necessaris per garantir una educació presencial segura i de qualitat. Fa dos dies que els alumnes de primària i secundària van tornar a les escoles. Una tornada que ha sigut del tot atípica a causa de les mesures de seguretat implantades per la Covid-19. Però el sindicat de professors USTEC insisteix que aquestes mesures no són suficients per garantir la seguretat dels docents i de l'alumnat. Una de les problemàtiques que denuncia el sindicat és la manca de professorat. Només s'han contractat 423 docents dels 3.000 que es consideren necessaris a les comarques de Tarragona per poder respectar les ràtios exigides. I sobretot, en el sentit de contractar professorat i personal de suport educatiu i pas necessari per afrontar aquesta situació extraordinària que tenim de la pandèmia com el Covid-19. Això no permet reduir les ràtios i tampoc desdoblar els grups ni buscar els espais adequats als centres. I la gran majoria de grups de primària com de secundària sobrepassarà les ràtios normals de 20, que es recomanaran per a la primària, de 25, que és la normativa, i sobretot de 30 de secundària, que és la normativa. Per altra banda, demanen al Departament d'Ensenyament que s'implementin les mesures que ja havien sol·licitat en altres ocasions, com són la jornada compactada, el servei de menjador esglaonat, regulació d'atenció telemàtica i test PCR, entre altres. Una mancança que l'USTEC atribueix a la falta d'inversió. I on està el problema realment? En què no s'ha fet inversió. La inversió donada pel Departament de 370 milions, que va ser un suport respecte al que hi havia en els cursos, respecte al curs passat, simplement el que feia era donar una mica el tap a la sobrerato que hi havia en molts de centres i augmentar part del que seria el decret d'inclusiva que feia falta i que s'havia de desenvolupar, amb personal de suport i atenció a la diversitat.
Nosaltres pensem que aquesta inversió és minsa, ho donem respecte a les dades que hem donat, i estimaven que a nivell de Catalunya hauran calgut per aquest curs 1.700 milions d'euros per tal d'afrontar un retorn més segur a l'escola. Tot i que reconeixen que el risc zero no existeix, el sindicat de professors defensa la presencialitat a l'escola i exigeix les eines i els recursos necessaris per garantir una educació presencial segura i de qualitat. El reusenc Andreu Buenafuente ha estat guardonat aquest dimarts pel Ministeri de Cultura amb el Premi Nacional de Televisió, un guardó creat el 2009 i que reconeix la tasca de comunicadors i formats televisius que excel·leixen en aquest àmbit. Andreu Buenafuente ha estat reconegut pel Ministeri de Cultura amb el Premi Nacional de Televisió 2020, un guardó dotat amb 30.000 euros i que distingeix els professionals del mitjà per la seva excel·lència i professionalitat. El jurat ha escollit l'humorista reusenc per unanimitat, destacant-ne la versatilitat, sent capaç de fer de còmic, de presentador i d'actor i ressaltant que en totes aquestes facetes ha estat capaç d'innovar i convertir-se en referent per a les noves generacions. El premi també se l'han endut en anteriors edicions Victòria Prego, Matías Prats o Concha García Campoy, a més de programes com El Hormiguero o la sèrie Cuéntame cómo pasó. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies esportives i culturals. No se les perdin. Fins ara. El 15 de setembre de 2019, és a dir, ara fa un any, el Reus Deportiu Miró s'imposava a la final de la Supercopa d'Espanya d'hoquei patins contra el totpoderós Barça per 3-2. Es tractava del primer títol des del 2017 i de la primera Supercopa des de l'any 2006. Marc Julià, Àlex Rodríguez i Roma Vancells van ser els encarregats de perforar la porteria blaugrana aquell partit. La Copa d'Europa i la Lliga Catalana del 2017 eren els darrers títols que havien entrat a les vitrines del club del Reus Deportiu Miró fins que els de Jordi García van emportar-se la Supercopa d'Espanya cap a Reus amb vèncer a l'etern rival, el Barça, per 3-2 a la final. D'aquestes imatges de celebració d'Igualada en fa ara tot just un any. Un any que els rojinegres han hagut de veure com s'anul·laven competicions i es quedaven sense oportunitat de guanyar nous títols. Així doncs, a hores d'ara i a l'espera que la setmana vinent arrenqui l'Hockey Lliga 2020-2021, la més atípica de la història, segurament la Supercopa és també la darrera gran victòria del Reus Deportiu. Els rojinegres trencaven amb una sequera que feia 2 anys que durava i la celebració a la plaça del Mercadal va estar a l'alçada. Autocar fins al carrer Monterols després de la típica ofrena Misericòrdia i rebuda com cal a l'Ajuntament. Després, càntics amb l'afició fins que les veus es van quedar pràcticament afòniques. Del darrer gran títol del Reus Deportiu ja en fa un any i per endavant queda una temporada on els de Jordi García esperen, també, aconseguir algun altre èxit. Riudecanyes celebrarà la seva festa major de Sant Mateu amb un programa que es podrà viure en gran part des de casa. Un pregó atípic, una enlairada de coets o actuacions amb prèvia inscripció són algunes de les propostes. Del 18 al 21 de setembre, Riudecanyes viurà la seva festa major de Sant Mateu. Lluny de quedar-se sense celebrar-ho, el consistori ha dissenyat un programa de festes adaptat a les circumstàncies. Molts dels actes es podran gaudir des de casa i en el cas dels que s'hagi de sortir al carrer, serà sempre respectant la distància, amb control de l'aforament i inscripció prèvia. Llavors, divendres, per exemple, comencem amb una repicada de campanes, un pregó, que aquest any és totalment diferent, perquè no es pot dir ben bé pregó, perquè no el farem des del balcó, sinó que són coses gravades de totes les entitats felicitant la Festa Major i el consistori també. I això ho emetrem per xarxes. I en acabat hi haurà una enlairada de coets. O sigui, ningú sortirà de casa. Farem la Festa Major des de casa seva, tothom. Pel que fa al dissabte, serà el dia dels espectacles amb una actuació titellaire al matí i un concert de música catalana al vespre, tot plegat amb prèvia inscripció al web del consistori. El diumenge tornen a proposar que la gent es quedi a casa fent un vermut al migdia, mentre una xaranga recorrerà els carrers del poble i de les urbanitzacions. Sí, ha tirat cap al sí perquè, per una part, dubta si fer, per fer potser tan poca cosa més valdria més no fer res, però al final ho penses al revés. Per poc que es faci, val més fer alguna cosa perquè la Festa Major és una vegada a l'any i la del 2020 no torna a ser mai més. Doncs aquest any, encara que la recordem perquè hem fet poqueta cosa o perquè quasi que no hem sortit, però com a mínim que n'hi pugui haver.
La Festa Major de Sant Mateu, aquest any atípica, posarà el seu punt i final el diumenge amb una tarda de cinema a la Societat Recreativa i un concert d'orgue el dilluns a l'Església. Per contra, l'Albiol ha decidit suspendre la celebració de Sant Miquel d'enguany. La Festa Major s'hauria de celebrar l'últim cap de setmana de setembre, però davant les mesures de prevenció arran de la Covid-19, el consistori ha decidit cancel·lar-la. Des de l'Ajuntament apunten que, tot i les mesures de seguretat establertes, es podrien reunir moltes persones als carrers i augmentar així el risc de contagi. I aquest dissabte, 19 de setembre, els carrers de Reus tornaran a ser l'escenari de la ruta Gabriel Ferreter, un itinerari que es va fer per primera vegada i única vegada l'any 2012. I ara, 8 anys després i un abans del centenari, torna i no es descarta quedar. El centre de lectura, la plaça del Mercadal o el Raval Santa Anna de Reus són alguns dels indrets per on passarà la ruta Gabriel Ferreter, un itinerari que recupera 8 anys després gràcies a l'associació Gosa Poder i que té per objectiu donar a conèixer la vida i obra del poeta reusenc. Aquesta ruta vol ser una ruta per carrers de Reus, carrers que d'alguna manera són significatius per la biografia de Gabriel Ferreter. Que és la ruta començarà al centre de lectura, que d'altra banda doncs, els germans Ferreter hi van tenir una certa relació. Després anirem cap a la plaça del Mercadal, on desmentirem una de les coses que s'havia dit al voltant del seu pare, que això ho deixem per la gent que vulgui venir. I després doncs, bé, també ens aturarem davant de la casa natal, prop de la plaça de Catalunya. Després pujarem per el Raval de Santa Anna, a la casa on d'alguna manera van viure ells, la família Ferreter, i després tornem a la plaça del Mercadal. A hores d'ara, les invitacions per poder fer la ruta ja estan exaurides. De moment, només una vintena de persones seran les afortunades, però des de l'associació no descarten convertir aquesta ruta en un habitual de la ciutat. No sabíem com aniria, la veritat és que no ens ho havíem plantejat. Podia ser que haguéssim sigut dues persones, no? No ha sigut el cas, estem molt, molt contents. I clar, això ens esperona doncs, que hi ha possibilitat de que més endavant es pugui tornar a fer, esclar. L'any 2022 serà el centenari de Gabriel Ferreter i des de l'associació Gosa Poder ja estan treballant perquè la ciutat aculli un seguit d'esdeveniments amb el poeta com a protagonista. I amb aquest apunt arribem al final de l'informatiu. Nosaltres hi tornem aquest vespre amb més notícies a partir de les 8. Fins llavors, com sempre, poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i també les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Arriben pluges, sobretot a partir del cap de setmana i setmana vinent. Demà dijous tindrem un cel mig ennuvolat, però sense el risc de ruixats. Les temperatures es mantindran entre els 27 i 22 graus. El vent bufarà feble de component sud, amb cops entre 10 i 20 km per hora.